Avui ens preguntem fins a quin punt ens condiciona la bellesa. Ens acceptem quan ens mirem al mirall? Tu et veus i et sents guapo, atractiu... Jo em veig bé, jo m'agrado a mi mateix. Segurament m'aprimaria una mica. Guapo, no, ni ara ni mai. M'he de maquillar, si no em veig bastant lletja. Però tu ets molt guapa i molt atractiva. Tu no et veus així? No. I què te canviaries? La nariz... El nas no m'agrada molt. La panxa. Jo mira que faig exercici, però no acaba d'estar definida, doncs la trauria. Una miqueta de cabell, potser... No. Els pits també me'ls acabaria operant per tenir-los macos. Perquè creus que tens què? Poc pit? Sí. I després, doncs, els pits també. Que te'n posaries de no, més? No, al contrari. Ah, se'n trauria? Perquè jo me'n trec, sí, Li sobra. Leroy. ¿Tú alguna vez te has planteado operarte de algo? No. ¿Por qué? Porque me quiero. Tengo buen cuerpo. ¿Puedes subirte la camiseta para que veamos tu cuerpo? La bellesa és la imatge que és l'ego alterat. He fet el tantra, el tercer ull, i ara estic transfigurat, m'estan transfigurant, en cos de llum. I jo no sóc humà, diguéssim, ja. Us podríeu arribar a enamorar d'una persona lletja? Sí. Ah, molt bé. No, probablemente no. Sí. Sense problemes. Jo crec que sí. A darrere hi ha el teu marit. Que és el meu marit. ¿Qué es una persona fea? Claro. Si es una persona interesante, si tiene buena charla, Sí, que vamos y feo, vamos, no ¿no? sé. Algú físic et té que atraure, per molt bona persona que sigui. I a mi m'agrada Marit de ser Calcuta, però no m'enamoro d'ella. I què t'agradaria ser? Més intel·ligent o més guapo? Més guapo. D'intel·ligència ja en tinc prou. Més intel·ligent. Més intel·ligent. Més intel·ligent. Més intel·ligent. Més intel·ligent, Per què? perquè guapo potser anant al gimnàs i cuidant-me potser puc ser una mica més intel·ligent. Arribat a aquest punt, més intel·ligent segur. La intel·ligència no passa, la bellesa no és que passi, però va canviant. El cos no té cap importància. Tu has tingut molts cossos. Tu moriràs, te'n vas a la llum i tornes a néixer. I llavors, clar, el cos és pensament coagulat. El pensament és llum. Si tu redueixes la freqüència vibratòria és la matèria. Alfa i omega. Digueu-me un referent de bellesa masculí i femení. Brad Pitt, La Marilyn Monroe em semblava espectacular, una noia increïble. El Clooney. La cana en l'home... Sí, m'agrada. Mario Casas. A ti, por ejemplo. Ah, sí? Sí. ¿No me cambiarías nada? ¿Me ves bien? No. El teu nas té una personalitat. Potser deixaria que el teu cabell deixés créixer de la manera més natural possible. A lo millor el pit també. També em posaries pit. Sí. potser sí que et diria que anés al gimnàs, jo sé. Que anés al gimnàs, perquè em veus una miqueta de flonja. Prima, jo diria. Què li diries a algú que vol operar-se? Que no visqui de la imatge, que no visqui de la imatge. Que no ho faci per ser més guapo, no? La llum està dintre. T'operaries d'alguna part del cos si poguessis? Jo em vaig operar el nas, no podia respirar gaire, llavors vaig aprofitar per fer-me l'estètica.